És més aviat una festa i no un taller, és un moment que ens trobem i que sempre, com que sempre estem parlant-nos pels Facebook i tot això, doncs que celebrarem junts aquest naixement d'aquest llibre, que és un llibre que em fa especial il·lusió perquè després d'escriure 21 llibres de receptes de tota mena, aquest és el primer aquest és el de les receptes de Sempronioana, que semblava que se caia per su propi peso, però com que som surrealistes abans hem fet receptes de tàpers que la del Sempronioana. Però bueno, doncs aquí em teniu, primera plana, sempre amb aquesta cara supercansada i tot això, i teniu una mica el recull de totes les receptes que hem anat fent al llarg del temps, algunes ja no les fem, altres sí que estan ara a la carta. Cada recepta, doncs, teniu la recepta i després una mica d'història de per què el fèiem, o quan el fèiem, què passava. O sigui, com que tots teniu les mans netes, ens posem un davantal, que és un davantal senzill i tot plegat, i farem aquest àpat, que serà senzill, però que sobretot és l'objectiu de sempre dels 20 anys que he estat a Sempronioana i dels 20 anys que m'esperen d'aquí endavant, doncs de passar-ho molt bé, perquè en definitiva això és el que és cuinar i viure. Doncs vinga, apa! Bé, avui és un dia especial perquè hi ha majoritàriament bloggers. Jo, a part d'escriure llibres de cuina i de tenir el restaurant, tinc un blog que es diu Sempronioana. De manera que tinc una relació estreta amb els meus companys bloggers. Llavors, m'ha fet moltíssima il·lusió compartir amb ells el naixement d'aquest llibre. Era un llibre que es necessitava en aquest moment, ara que celebrem els 20 anys de Sempronioana. És un llibre de trajectòria, de recorregut, i per dir que estem disposats a aguantar 20 anys més. Què hi trobaran? Hi trobaran el gust de Sempronioana, hi trobaran allò que hem fet. I què es diferencia amb altres llibres de cuina? Doncs que algunes receptes sí que són úniques. Doncs mira, a través de l'Ada i la gent de l'editorial em van proposar muntar un grup de 15 blogs que vinguéssim tots plegats a gaudir d'aquest taller i aprendre una mica les receptes i després sopar. Aleshores, hem fet unes quantes invitacions i a través d'una pàgina de Facebook que tenim com a grup de blogaires hem fet un sorteig de places i amb els que han guanyat doncs hem vingut aquí. Doncs això ho posaríem talladet a una paella a foc lent perquè vagi traient el greix, fins que ha tret tot el greix, rebutgem el greix, posem foc, o sigui, el daurem i un cruixent. Un llardonet d'ànec. Per descomptat que el fet de menjar no va aïllat, el fet de cuinar i el fet de compartir tant durant la cuina com a la taula. És un tot, no ho pots aïllar. Si ho aïlles, quedes molt coix, no? I per tant, això és el que he volgut viure amb els blogaires avui, amb els meus amics en aquest taller, amb els meus lectors i amb els meus clients, de fet, també. Viure aquest procés que potser ells mai no viuen amb mi, sinó que sempre viuen a taula, no? I per fer-ho complet, ja que els dono tots els secrets, els ensenyo els secrets. Està bona o no? Sí? Està boníssima, no n'has menjat una millor en ta vida. És una autèntica brandada de la que hi ha molt. Sí. Pots prendre alguna cosa, ja?